Adivats Associació de Persones amb Diabetis de les Illes Balears, que donem un servei a tots els pacients i als seus familiars, i bàsicament nosaltres tenim aquí una atenció també en serveis de professionals i qualsevol cosa que necessitin de nosaltres, aquí ens tenen. A part de donar, també fem unes activitats dirigides en el pacient i en els seus familiars, i tot l'any fem cosetes perquè ells, bueno, tinguin el nostre suport i sobretot tenint la veu dels pacients amb diabetis davant l'administració pública i totes les necessitats que ell tinguin, no te fem de vincle amb l'administració. Volem agrair a Fundació La Nostra Bànquia el seu suport amb els campaments d'infants amb diabetis d'enguany, que han pogut gaudir. Han disfrutat d'un campament, però també han après molt en quant a l'educació diabetològica, que realment és l'objectiu principal d'aquests campaments, que ells aprenguin a ser autònoms en la gestió de la seva malaltia, i està fantàstic. Moltíssimes gràcies, de veritat.